Va passar una acció esportiva que s'acostuma a donar poc als terrenys de joc, que en el primer moment el nostre jugador estava estès a terra, va agafar una pilota en l'equip contrari i va fer gol. L'entrenador se'n va donar compte i va ordenar als seus jugadors que es deixessin marcar un gol. Curiosament, al cap de 10 minuts, va passar al sentit invers, vam xutar nosaltres, va picar la panxa del porter, el porter va quedar a terra i després d'uns quants refusos nosaltres també vam marcar gol. En aquest cas jo també els vaig dir que corresponguessin a l'acció que havia fet al Club Esportiu Bordeta. Clar, dius, ostres, consideres que fas un gol traient profit d'un desavantatge del rival. Llavors, abans que l'àrbitre continués amb el joc, vaig demanar, sisplau, si em deixés parlar un moment amb els meus jugadors, i els vaig posar a anar en un minut el que havia passat, que havien fet un gol gràcies a que un jugador seu pues, estava al terra i no havia pogut col·laborar en defensa, i que havien tret profit, i que aquest profit pues, no era un profit, un avantatge justa. Llavors, en un primer moment, no m'entenien. Diu, ostres, ara m'ho sentia fer un gol, amb el que ens costa fer un gol, diu, bueno, tranquils, no passa res, vull dir, és que forma part del joc. I llavors, després va ser quan els vaig comentar pues, que al descans els explicaria pues, més detingudament el perquè d'aquesta situació, no? Que no val tot per guanyar, que no es pot guanyar sempre i tenim de ser sempre companys amb tots els equips. Va ser una acció esportiva i amb molt joc net i els entrenadors van estar molt bé. Vaig aprendre que sempre tenim que ser generós per ser just. Més que res, tu ets un educador, més que un entrenador. I clar, el que intentes és que la canalla agafi valors, que agafi disciplina i que segurament que agafi aquestes coses bones que té el futbol i que no s'acostumen a donar amb els camps més professionals. Sí que és veritat que en aquell moment no van entendre gaire bé, al començament els va costar molt, ostres, entendre per què ens havien deixat un gol, però jo crec, i espero que quan aquests jugadors siguin juvenils i els hi passi el mateix, pues, ostres, pues tinguin aquesta capacitat de reflexió de pensar, ostres, fem-ho així i que ja sigui pues, una mica el seu tarannà, no? Però jo crec que els valors, a més d'ensenyar-los, vale, els hem de transmetre. Una mica que s'ha d'ensenyar-los disciplina, però també s'ha d'ensenyar-los valors. Valors, sobretot valors. La solidaritat, l'esforç, el companyerisme, també la disciplina, però en principi l'esportivitat, que és el principal amb aquesta funció formativa que nosaltres tenim.